Del fons de la piscina és d'on han sortit les tres medalles exclusives del Mundial de Natació de Barcelona 2013. Les han recollit tres esportistes de referència, Ona Carbonell, Jennifer Pareja i Marc Minguell, en l'acte de presentació que s'ha celebrat a les instal·lacions del Centenari Club Natació Atlètic Barceloneta. Havia de ser una medalla de pes, havia de ser una medalla rodona, mundial, gran. Havia d'estar simbolitzada d'alguna manera l'aigua dintre la medalla, vam descartar l'aigua com a element físic i el vam simbolitzar a través d'un component extra que s'adhereix a la medalla, que és una silicona que després té unes bombolles d'aigua. No? També s'ha donat a conèixer el vestuari que es lluirà durant les cerimònies de lliurament de medalles, que ha estat cedit gratuïtament per les firmes Custo i Múnich, així com les sintonies que s'emetran, compostes pel barceloní Albert Guinovart. Jo crec que és molt important que donem aquesta imatge al món, de pensar que això és un aparador. L'aposta que fem nosaltres per l'esport, que jo deia que és impossible de fer-la sense els clubs, però té un altre aspecte, no? Jo sóc dels que estic convençut que aquesta imatge fa forta la marca Barcelona, aquesta imatge ens dona una capacitat de riquesa que d'una altra manera seria impossible. Tot a punt, doncs, per donar el tret de sortida als Mundials de Natació, que se celebraran a la ciutat del 19 de juliol al 4 d'agost.